Aquesta final és de tot el Valdoreix i cada valdoreixent s'ha de comprometre a fer una mica més de publicitat i una mica més de denunci d'aquest esdeveniment, perquè és important. Tenim 30 artistes de tot arreu de Catalunya, d'Espanya, d'Itàlia, hi ha una xina, hi ha una latinoamericana, i pensem que donar-li suport a aquest esdeveniment és donar-li suport a Valdoreix i a tot el que fem per Valdoreix, perquè ens estimem molt Valdoreix. Veurem un per un els minúsculs cristalls que duen incrustats a la pell. Inventar la paraula contaminada i impossible, deformada, d'una runa borda. I plou. Plou sobre Txernòbil. No vessis, no, com l'esclau i el creient, més com vianant a la font regalada. Deixa pesar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel la besada.